Pop-up a Catalunya Ràdio. Pop-up. Va, què et sembla? Et fem el challenge, el pop-up challenge? Vinga, dale. Va, Roc, què has preparat avui per la Bolli? Com que sé que a la Bolli li agrada reivindicar un YouTube diferent, un YouTube alternatiu, un YouTube de qualitat, doncs aquí sempre li donem la volta. Així que et parlarem del YouTube d'ara, l'horrible, l'horrorós, el que tothom mira, vale? Vale. D'acord? Jo et diré títols de vídeos i tu has d'esbrinar si són títols reals de tendències a dia d'avui. Va, a veure si els encertes, va. Va, vinga. Primer, nos llenamos la cara de leche, paréntesis, si fallas pierdes, paréntesis. ¿Real o fals? Real, superreal. Superreal. Un encert, va. Vale. 14 trucos para dormir en clase. Jolines, no, falso. No creo que la gente No, falso, No, falso. falso. Que crac, molt bé. El vídeo real és 14 trucos para comer en clase. Eso sí me cuadra más. No anaves tant d'allò. Vale, aquest l'intentaré llegir tal com està escrit el titular, Mayúsculas. Intento superar minúsculas mi asterisco miedo mayúsculas asterisco a los mayúsculas backflips en un parque de mayúsculas trampolines gigantes camas elásticas. Això és el títol. Me parece un miedo muy específico para habértelo inventado, así que creo que es real. És real, efectivament. Aquest era fàcil. Importante mensaje humita para toda la humanidad. Tot en minúscules. Humita. Bueno, que sea en minúsculas es importante porque eso significa que de verdad es importante. Así que, verdadero. You Sí. win. Perfect. Gran lliçó, En minúscules és que és important, molt bé. És que és teòrica de Home, YouTube. Jo ja t'ho he dit, m'encantes, no la puc m'encantes. enganyar. A veure, un terreny que coneixes. 10 datos que toda lesbiana debe conocer. No, eso es totalmente falso. No hay Crac del YouTube. no hay tantos datos sobre la vida. Vale, no, de moment... No, No, les has Estàs fent massa bé, les has encertat totes totes. bé, les han encertat. Bueno, a veure, aquest és un dels meus favorits. Si ves esto, corre rápido y pide ayuda. Sí, ese es real. Sí, Però que t'has vist tots els vídeos de YouTube? Es que hace poco hice un vídeo de clickbait y me tuve que mirar muchos vídeos de títulos. Quina és la paraula clau del clickbait? Bueno, es que madre mía, es que hay algunos títulos que son increíbles, pero la minúscula es muy importante, El cambio de alternar minúscula i mayúscula. mayúscula, eso te da... Jo he hagut de destriar els que et semblaven frases reals. O sigui, els que es podia articular una frase, perquè la majoria ni això. Encara Però bueno. pugem de nivell o què? Sí, fem l'últim nivell. Va, últim nivell. El nivell hardcore, li dius, no? El nivell hardcore és temàtica procés català. Ojo, O sigui, vídeos de procés català de tendències. Venga. Abro exclamación impresionante mayúsculas, cierro exclamación. Es tan mayúsculas escandaloso que minúscula sonrojará mayúscula a los independentistas en mayúsculas. ¡Guau! Me fascina, o sea... Creo que es real. Es You real. win. Perfect. Pero si hubiera sido falso, habría sido un título que yo hubiera puesto Sí, no? totalmente. Clar, va, un altre. Que en queden dos ja, per veure queden si dos passa el només, ple. Puigdemont y los líderes flamencos, los morancos, paréntesis, parodia, paréntesis. Real también. És real. Efectivament, que a més l'hem sentit abans L'hem de la dit una. perquè estàvem dient les tendències de YouTube. Abans de la una. I finalment, va. l'últim de tots. A veure. Aquest sí que és un... A veure Si si hago ara pleno. l'encertes, un ple que farem un crit bestial. Va. Jo faria Patreon, jo posaria diners perquè hi hagués més d'aquests vídeos, ¿vale? Va. Puigdemont es un, mayúsculas, Illuminati, paréntesis, todas en mayúscula, las pruebas en mayúscula. Cierro paréntesis. Buah, parece un vídeo de un gran amigo nuestro. Falso. ¡Falso! You win. Perfect. És una crac! Sí, todavía no hemos llegado al punto Illuminati. Una crack de YouTube. Dale un mes y medio al proceso. Oye, moltes gràcies per ser aquí al Pop-Up. Pop-up a Catalunya Ràdio. Catalunya.